Jo vull saber quins entremarcs es poden posar perquè això, per almenys, sigui una mica més petit. Clar, a mi m'és igual un partit polític que s'hagi obert les butxaques com un altre. M'és igual. Jo el que vull saber és què es pot fer i quines accions es poden fer ara. Totes les coses se fan en funció de la posició o de la no posició que tingui la gent. Ni partit polític ni res. Si nosaltres es posem d'acord tot el poble, això no es farà. No se trata solo de negociar que farem 20 hectàrees menys o el que sigui, no, se trata d'oposar-nos frontalment. Això no ho volem. S'ha fet alguna cosa de cara a que vostè tingui clar què opina el poble respecte al CIM? No. No pensa que seria interessant? Ui, no ho sé tu, però bueno, passa que en un poble petit, jo no sé, estàs parlant bastant, estàs al carrer contínuament, no? I lo captes també, i lo comentes, i sense comentar-lo, perquè van sortir molts articles a la premsa i tal, i arribes tu, aquí en un poble petit l'avantatge que tens és que coneixes a tothom, ara comencem ja que no, però fins ara, casa a casa, o sea, tu cogías el censo electoral, el padrón de habitants, y sabes qui és qui. Sabes, ja penses que ja tens una impressió, nada más que d'una lectura d'una persona ja l'associas con algo. O sea, penso que és un termòmetre que està contínuament. I jo aquí a l'Ajuntament sempre estic, totes les tardes aquí a l'Ajuntament, fins a les 10, i aquí passa bastant gent, i tu comentes, i tu comenta el regidor, comenta l'altre, comenta... En fi, tenim un termòmetre continu. És evident que aquest projecte pot aportar beneficis econòmics a algun sector del país. També és evident que la logística és una pedra angular del sector de la indústria global i que és important planificar-la bé, perquè l'economia del nostre país pugui desenvolupar-se de manera coherent. Però el que també és evident és que aquest centre de mercaderies que els governants presents i pretèrits d'aquest país, com a portaveus del poder econòmic, volen implantar al Baix Penedès, serà fruit de la deixadesa, la irresponsabilitat i la improvisació, i contribuirà que un territori poc preparat com aquest es degradi i es converteixi en una regió desestructurada i metropolitzada, cosa que accentuarà els greus problemes que ara mateix pateix la comarca. Això representa convertir això en Rubí o convertir això en una ciutat pseudoindustrial, perquè no arribarà a ser ni industrial, perquè això no és indústria. Simplement és magatzems, és containers que venen del sud, d'anar al nord i es queden aquí per descarregar i ser carregats per uns altres. O sigui, per tant, ens quedarem en l'activitat més baixa de l'escala industrial. La comarca sencera es convertirà, girarà entorn d'aquest complex, diríem, industrial, perquè no són només aquestes 185 hectàrees, aquestes es duplicaran a l'altra banda, es duplicaran cap a baix i això serà un veritable merder. Què pot venir al darrere de tot això? A més, què pot venir? Doncs ens podem convertir, doncs podem perdre encara territori de conreu, territori en perdrem més, perquè això és una taca d'oli que s'eixampla. Això és la primera fase, però no us penseu que s'acabi aquí. Estan comprant ja terrenys sobre l'autopista. Jo vaig suggerir alguna cosa, perquè me quedaban unos restos de finca, triangle, de la carretera Yeye cap a l'autopista, que podria ser un cul-de-sac, que seria finques abandonades o el que sigui, no sé. I per què aquí no feu coses complementàries? Dins del POM hi ha una zona, la zona de la Roca, concretament a la banda d'aquí de l'autopista, no el terme municipal de Sant Jaume, que està previst aquest polígon industrial. I sí, lo han posat, lo han recollit, el tema que podria ser un hotel, que podrien ser concessionaris de vehicles, de camions, externos a lo que és l'Olles Penedès, al recinte de la delimitació, tindria una actuació urbanística, aunque gestionada també per Cimalsa. No, però no té res a veure amb el CIM. És a dir, el POM de Sant Jaume contempla aquest polígon de 35 hectàrees a la zona de la Roca. Però pel fet que hi ha el CIM al costat o perquè hi ha l'autopista? Perquè hi ha l'autopista, perquè hi haurà la sortida de l'autopista i perquè és una zona que creiem que és idònia, que és adequada, sense castigar l'agricultura i sense perjudicar... Però la sortida de l'autopista hi haurà, i serà en el cas que hi hagi el CIM, si no... Sí, evidentment. És a dir, una cosa va lligada una mica amb l'altra, no? Tenim problemes que ens afecten a tots, que s'han de resoldre com a mínim a nivell comarcal i cada responsable polític de cada municipi actua com si visqués aïllat de la resta. I en el cas del CIM passa una mica, però per exemple ara estan revisant-se els plans generals de l'Arboç, de Banyeres, de Sant Jaume, de Llorenç,
Són 4 municipis de la plana del Baix Penedès que estan a tocar uns als altres, que formen una unitat territorial i cadascú està planificant a la seva manera, ficant les coses que fan nos al costat del municipi del costat i sense plantejar els problemes que els afecten en el conjunt de tots ells i buscar solucions comunes que segurament serien més interessants que no actuar cadascú pel seu compte. La comarca no ho ha demanat. La comarca vol i necessita una diversificació des del punt de vista econòmic, des del punt de vista industrial, però una diversificació d'entrada o de millora econòmica en l'aspecte d'augmentar el valor afegit i el producte interior brut, però sobretot el valor afegit, que és el que en realitat genera riquesa. L'interrogant, i per mi ja no és tan interrogant, és a dir, un equipament d'aquest tipus que ens ocupa prop de 200 hectàrees, això genera valor afegit? La logística genera valor afegit? Si nosaltres aquí estem totalment desestructurats i ens ve a sobre una metròpoli. Per tant, hem de decidir si volem ser una ciutat, si realment volem ser una ciutat, siguem-la, però primer planifiquem-la, que no ens vinguin aquí ara colant un gol, ara l'altre, ara l'altre. No, escolta'm, senyors, alto, pareu el carro, què voleu aquí? Voleu una logística, molt bé. A canvi de la logística volem que ens reestructureu el sector econòmic del turisme, el sector econòmic de l'agricultura, etc. Això és una cosa que afectarà a tota la comarca, afectarà el Vendrell, afectarà Calafell, afectarà Sant Jaume, Llorenç, afectarà tot arreu. Vull dir que estigui quilòmetre més amunt, que estigui quilòmetre més avall, no té res a veure. L'important és que no hi sigui. És que és així de clar. A vegades, en situacions concretes, en situacions greus, extremes, en situacions de perill, hom té el deure, com a integrant d'una societat justa, de sacrificar-se pel bé comú. Quan això passa en un context net i transparent, en una societat harmònica i equilibrada, dirigida per persones responsables i compromeses amb els sentiments i la realitat dels seus habitants, hom pot fins i tot tenir la sensació que aquest sacrifici el dignificarà, que el farà ser una mica millor. Pel que fa al cim, hom creu que aquest no és el cas. I se sent molest, neguitós, irat, indefens com una molècula en un tub d'assaig. Se sent víctima de la impunitat amb què alguns criminals i irresponsables que es dediquen a la política, empeltats pel poder econòmic global, fan i desfan. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes del coster, sou més fines que l'userda, verd vora el blau mariner. Vinyes amb la fruita verda, vinyes verdes del coster. Què és per mi el progrés? El progrés? El progrés, home. El progrés, el progrés. Què és per mi el progrés? Això és, per mi, El progrés no és una molt bona pregunta i difícil de contestar, per això. Molt difícil, no me lo planteo. El progrés, què és el progrés? És difícil, penso que és difícil i además planteándolo así, com així, no? Vinyes que dieu adeu al llagut i a la gavina i al fi serrallet de neu, cara neix i cara fina, vinyes verdes del meu cor, dins del cep s'adorm la tarda, raïm negre, pàmpol d'or, aigua, penyal i basarda, vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes vora el mar, verdes a punta de dia, verd suau de cap al tard,
feu-nos sempre